Bé, avui anem a fer algunes lectures més d'aquestes que han quedat encapsulades a les biblioteques a causa del confinament. Us llegirem algunes coses més que han quedat encapsulats. En aquest cas, començarem per una lectura d'en Joan Lluís Lluís, Jo sóc aquell que va matar Franco, una lectura que tenim pendent a la Biblioteca de Montcada, que també tenim pendent, però que farem amb un club online a la Biblioteca de la Roca, aquesta setmana que ve. I bé, doncs, farem una petita lectura. Encara podem morir abans d'haver guanyat. 9 de setembre de 1944. Al vespre ens posem els uns als altres teories sobre la desaparició de Franco, més exuberants a mesura que l'evidència de la victòria fa giracaps. Es podrien escriure contes cruels i sarcàstics sobre aquest Franco escàpol, fugint amb submarí, avió, carro de fems, bicicleta, túnels, disfresses. No recordo qui va compondre aquell inici de cançó. Franco descalça't, Franco encalça't, Franco, Franco, a les calces t'has cagat. Riem, cantem, però sabem que encara res no s'ha acabat. Encara podem morir abans d'haver guanyat. En realitat, els aliats, amb la pressa d'arribar a Madrid, només han pres la pena de controlar un corredor de territori bastant estret. Esperaven que, com a França, hi haurien aixecaments populars organitzats, però no deuen haver après prou en compte que des del 1936 una enorme quantitat de resistents potencials han sigut empresonats, exiliats, afusellats. I ara, amb la visió clara de la derrota, els franquistes s'encarnissen encara més contra la població civil, segurament fins a trobar-ho avorrit. Espanya sense Franco és, ara per ara, molt més un desig que una realitat. Els feixistes mataven per guanyar, després mataven perquè havien guanyat, més tard mataven per no perdre i ara maten perquè perden. I el piano no para de tocar les seves cançons encriptades. Quan érem al Vallespir, el Morse era un mitjà de comunicació que fins a les últimes setmanes vam intentar emprar amb parsimònia. Avui els serveis d'escolta dels franquistes ja no prenen la pena de captar cap missatge. Si bé ara totes les comunicacions estan codificades, emetem i rebem amb una tranquil·litat que en si mateixa ja és una victòria. I per sobre d'això, em sobta veure aquest noi sortir corrents de la sala de ràdio i precipitar-se cap a l'Esteve, el noi que vaig formar perquè jo no fos l'únic operador del grup. El missatge que ha rebut deu portar el prefix d'urgència, o potser fins i tot d'urgència absoluta. Com sempre, l'Esteve s'aïlla per desxifrar-lo i al cap de 5 minuts crida els seus ajudants, entre els quals hi ha l'humil corrector de català, borni i amputat d'un dit. Marxem immediatament. Tenim l'ordre d'anar a la Cerdanya, a Prullans. Allà ens donaran instruccions. També ens diuen que si no tenim vehicles n'hem de requisar i que no anem pels camins de muntanya. Hem de passar per la carretera principal i arribar tan de pressa com puguem. S'ha acabat això de fer-nos els discrets. I fins aquí aquest petit trosset de Jo sóc aquell que va matar Franco. I ara seguim amb una altra lectura. Aquest cop de Terry Pratchett, que en el seu humor tan cínic ens posa molt en el nostre lloc, en aquest cas parlant del que podria ser la postveritat. No comprendes, ¿verdad?, dijo. No comprendes que hay otras personas que también piensan, desde luego, que no ibas a correr hacia el fuego, pero en tu arrogancia no has llegado a entender que el fuego correría hacia ti. Tu poder se basa solo en el rumor y la mentira. Pensó, te abres paso al interior de la gente cuando están inseguros, débiles, preocupados y temerosos, cuando creen que su enemigo es otra gente, aunque su enemigo eres y siempre serás tú, el amo de las mentiras. Por fuera eres temible, pero dentro no eres más que debilidad. Yo por dentro soy pedernal. Bé, com veieu, una cosa molt actual que ens explica Me vestiré de medianoche en Terry Pratchett, com la mentida és part de la nostra
nostra postveritat, del més terrible enemic que tenim avui dia, en aquí, avui dia, ara, en les nostres pròpies vides, en les nostres pròpies xarxes, en les nostres pròpies televisions. Terry Pratchett en el seu cinisme, tant al dia com sempre. I una altra lectura també molt, molt interessant, la que estem fent als clubs de lectures emprenedores. Les lectures emprenedores és un club que fem a la biblioteca de Montcada i que també ha quedat confinada per a aquests dies tan especials i que tenim pendent de reprendre. Com veieu, és una lectura d'aquelles que, bé, ja per sucar i pa, no et perdries res, no? Tot podria ser molt especial, però us llegiré un tros, entre altres. Estic segura que ella sap que va ser un accident. A Hull House era difícil no dir la veritat, però la Florence va continuar. Estic segur que té bones intencions. Bones intencions? Torni-s'ho a pensar, va dir. I en fer-ho va colpejar la taula amb una cullera de té ben pesada. Ella vol un centre artístic. Com pot l'art tenir un centre? Ella creu que sí, i per aquest motiu es vol desempallegar de vostè. Encara que ho aconseguís, va dir la Florence, no m'afectaria el més mínim. Em fa l'efecte que vostè confon la força amb el poder. La senyora Garman, gràcies a les seves relacions i amistat, és una dona poderosa. Això l'alarma d'alguna manera? No. El senyor Brundish ignorava, potser mai no li havien ensenyat l'educada convenció social de no mirar fixament. Per què ho feia? Va clavar la mirada en la Florence, com sorprès per la seva presència, i tot i això, ella es va sentir animada davant d'aquella concentració absoluta. Puc tornar a la meva primera pregunta? Estic pensant en fer una primera comanda de 250 exemplars de Lolita, un risc considerable, però evidentment no li faig aquesta consulta des d'un punt de vista comercial, fet que seria un error. Tot el que voldria saber abans de fer la comanda és si vostè creu que és un llibre, un bon llibre, i si faig bé en vendre'l a Hamburg Borough. Jo no dono tanta importància com vostè, suposo, a les nocions relacionades amb el bé i el mal. He llegit Lolita, com em va demanar. És un bon llibre, i per tant l'hauria de vendre als habitants de Hamburg Borough. No l'entendran, però és millor així. Entendre les coses fa que la ment es torni mandrosa. Bé, una altra de les lectures que us recomano, la llibreria, de Penelope Fitzgerald, que crec que val molt la pena que la tingueu en compte també a les vostres lectures properes a la e-biblio o després del confinament a totes les vostres biblioteques. I seguint en lectures confinades. Aquesta ha sigut una lectura que hem fet també amb un club online, el Club Llegaram, a Pàtria, de Ferrando Aramburu. L'hem fet online degut al confinament, al club de Tàndem de la Biblioteca de Tecla Sala i a l'Ajuntament d'Hospitalet. I bé, també és un llibre d'aquells que no té pèrdua, que qualsevol de les seves frases, dels seus moments, és imperdible, i per tant valdria llegir-lo, valdria molt la pena llegir-lo, és un llibre molt recomanable. La lluvia caía sobre las tumbas y el camino asfaltado y los árboles oscuros que flanqueaban el camino. Piedras fúnebres, mojadas y un frescor olor a silencio flotaba sobre la ciudad y más allá, sobre los montes y sobre el mar lejano y las nubes densas. Y no se veía una silueta humana en todo el cementerio. ¿Y bien? ¿No? Yo tenía muchas necesidades de esas palabras. Cosas mías, chato. Pronto me reuniré contigo. Ahora sé que voy a venir en paz.
Mientras tanto, caliéntame la tumba, como me calentabas en otros tiempos la cama. Te dejo, que me está esperando Xavier. Los hijos ya saben que, en cuanto pueda, nos tienen que llevar al pueblo. Así que, por este lado, puedes estar tranquilo. Esperamos que no llueva como hoy, el día de mi entierro. Pobres asistentes, se van a calar. Y las flores lo mismo. Xavier se apeó del coche para indicarle a su madre, agitando la mano, dónde estaba. Como a 30 metros calle abajo. Seguía lloviendo. Que si quería ir a algún sitio. No, a casa. Saludos de Laita. Te lo pasas bien hablando sola, ¿verdad? Me da consuelo. Y total, no hay a mi lado gente que me escuche. Ahora, si por casualidad piensan que estoy chalada, pueden que te equivoques. Yo no he dicho eso. Antes de que se me olvide, el chato pregunta cuándo te vas a casar. Dice que ya va siendo hora. Se hizo un silencio dentro del coche. Parados ante un semáforo en rojo, la calle gris nevinosa, Xavier se volvió a mirar a su madre. Pues sí, definitivamente creo que estás chalada. El semáforo se puso en verde y a Vítore le entró la risa. Bé, és d'aquelles narratives que val la pena per la crítica, per la, la forma poètica d'expressar-lo i per tot el que conté, que no us podeu perdre. Pàtria, un altre llibre molt recomanable. I finalment, un altre llibre que hem fet amb gent jove, Terry Pratchett i Neil Gaiman, Buenos Presagios, que també té una versió cinematogràfica que ha estat molt ben rebuda, un llibre també molt cínic i molt, molt crític i que també està molt al dia de tot el que està passant avui dia i que penso que a més de divertir-vos i que val la pena llegir, posa molt en valor tot el que ens passa a tots plegats. Cromwell golpeó el volante. Le había ido todo tan bien, en serio. Tenía aquellos últimos siglos bajo control y así funcionaba la cosa. Se cree uno que es el amo del mundo y de pronto le cae encima el Armagedón, la guerra, la gran guerra, la última batalla, el cielo contra el infierno, tercer asalto, al suelo y sin rendición y ya está, se acabó el mundo. Aquello era lo que significaba el fin del mundo. Cielo eterno y nada más. O dependiendo de quién ganase, infierno eterno. Cromwell no sabía cuál era peor. Bueno, el infierno era peor por definición, claro está. Pero Cromwell se acordó de cómo era el cielo y tenía bastante en común con el infierno. De entrada, no había manera de tomarse una copa decente en ninguno de los dos sitios. Y el aburrimiento que pasaba uno en el cielo era tan malo como la agitación del infierno. Pero no había alternativa. No se podía ser demonio y ejercer el libre albedrío. Bueno, al menos no sería este año. Tenía tiempo para hacer cosas. La primera, vender sus acciones a largo plazo. Se preguntó qué pasaría si parase el coche allí mismo y al acercarse a la carretera húmeda y vacía, cogiera el cesto, le diera un buen montón de vueltas y lo soltara. Algo espantoso, seguro. Había sido un ángel. Él no pretendía caer. Lo que pasó, que se juntó con malas compañías. Bé, com veieu, moltes coses a pensar, moltes coses a reflexionar, que ens donen totes les nostres lectures confinades i que espero que us donin moltes ganes de llegir, a tots i a totes. I aquí us deixo un altre capítol de les lectures confinades que espero que aviat ja deixin de ser confinades. Gràcies i fins aviat.